Bona tarda a totes, a tots els que han vingut. Aquesta és la segona xerrada que fem de la campanya a la República. I més que res, perquè fem totes aquestes xerrades és perquè, com que volem un nou país, un nou país que sigui la República, doncs tenim un munt de temes que tocar, un munt de temes on hem de veure què és el que no ens serveix del que tenim i quina seria la cosa que voldríem. No? Un tema molt important és el tema de l'habitatge i havíem decidit doncs, que volíem parlar d'aquest tema, veure com en la República o en el nou país que volem fer, quines serien les alternatives possibles i què és el que no volem del que està passant aquí. I qui millor per parlar del tema de l'habitatge que la PAH. La PAH, que com sabeu, vull dir, és un moviment que treballa amb la gent al carrer, que treballa contra els bancs, contra les institucions que ens fan impossible el poder tenir una vivenda digna, i aleshores doncs, veiem que a més a més tenen alternatives. Aleshores seria interessant doncs, que ens expliquin qui són, què fan i avui com està tot aquest moviment i quines alternatives possibles podríem tenir per un nou país que podríem agafar tots nosaltres de cara a defensar-ho doncs, quan ens toqui, no? Però començar-ho ja a tenir clar i tirar-ho endavant. Bé, aquí tenim a la Carme Lleida, el Josep Anton García i el Joanma Espinosa. Tots tres són membres de la PAH des de fa la tira de temps i qui millor que ells doncs, que ens expliqui una mica doncs, com va tot això. D'acord? Molt bé. Gràcies. Gràcies per l'invitació i gràcies perquè, tot i que som un conegut, no ens coneixen. A l'hora de la veritat, la gent venen d'allà que no n'hi havien sentit a parlar que hi havia una PAH a Tarragona. Per tant, ja no si vosaltres us feu portaveus del moviment, doncs serà allò de la taca d'oli que anirem propagant. Llavors explicaré la part del que és la plataforma, llavors ens hem repartit això, quines són les lleis i què hauríem de fer. Doncs la plataforma és un moviment ciutadà que va néixer el 2009, va néixer a Barcelona, i quan es començava a haver-hi el problema hipotecari, començava a sorgir i de seguida es va donar compte que seria un problema enorme perquè la gent queda sense habitatge però es queda amb un deute impossible de poder pagar. Per tant, és una qüestió que va directament a la banca. Aquí a Tarragona va començar a funcionar el 2011. El 2011 hi va haver el 15M famós, que ja la PAH va ser un moviment que va donar, doncs, més que suport, va formar part del moviment del 15M, perquè ja es començava a treballar doncs, això des de baix, amb la gent. És una altra manera de fer política, en el fons. Nosaltres, com a moviment, som apartidistes, això està claríssim. A més, són unes línies vermelles que té la PAH com a tal, que no ens casem amb cap partit polític, no fem política de partit. Tots aquells que estan a favor de l'habitatge, doncs perfecte, i els que no estan, aquest sí que els hi fem els escratxes que són convenients, perquè si no estan a favor, però no estem compromesos amb cap, ni minoritzem amb cap partit polític. És a dir, que fem política de base, política de carrer, política des de baix. Perquè el problema fonamental és que hi ha una llei a Espanya que és del segle XIX, de l'any 1969. A hores d'ara ens regim per la mateixa llei hipotecària. El problema, la problemàtica de l'habitatge va ser mundial, perquè això va començar ja als Estats Units, amb els nomenats i tots aquests, amb el tema de hipotecari. Però un país que tu et quedes sense l'habitatge i et quedes en un deute per vida és Espanya. Als altres llocs tens el problema, però fas una dació en pagament i quedes lliure. Aquí la llosa més grossa és el deute de per vida. A més, unes hipoteques que es van fer en una època de sobrevaloració, els pisos no valen el que deien,
sobrevalorat, i en un moment en què el totxo, doncs tothom estava treballant amb el totxo i hi havia un sou doncs, que permetien doncs, pensar en una hipoteca, i els bancs doncs, el que van fer és potenciar que la gent, encara que no, que a llarg termini que això no ho podríem pagar, doncs, mostrar que sí que es podria pagar. I la gent doncs, es va pagar un lloguer, doncs paga una... a més la cultura nostra del nostre país és de dir, tenim una cosa en propietat, una cosa nostra que és un error, perquè al final no hi ha res en propietat. És, si no ho pots pagar, allò no queda com a patrimoni. Bé, doncs nosaltres el moviment com a tal doncs és, a veure, l'objectiu, començaré per aquí. Tenim dos objectius fonamentals. Un és el dret a l'habitatge. És a dir, la Constitució espanyola diu que tot espanyol té dret a l'habitatge digne i el govern ha de procurar doncs, que això sigui. Per tant, el 47 de la Constitució ja està vulnerada. Perquè quan això passa en un, però quan això passa en milers, ja es veu que és una vulneració d'un dret fonamental. Per tant, ja és un treball per un dret humà. I l'altre objectiu és provocar que puguin canviar les lleis. És a dir, són els dos objectius. Que mentre amb el que vivim tingut que visar els habitatges. Perquè el desnonament, aquí a Tarragona potser no en sentim massa. Gràcies a la plataforma, el desnonament no es dona. Per què? Perquè la plataforma, per desobediència civil, s'ha posat a lluitar amb la banca a que no hi hagi ningú que es quedi sense habitatge. Però això no és ni una llei ni una cosa que estigui consensuada, és la força del moviment que ha provocat que la gent no s'hagi de quedar sense habitatge. Perquè al principi la gent tenia el problema, donava les claus, marxava i es deixava la casa buida. Què va passar? Va començar a haver-hi els habitatges buits. Una altra especulació, no? A més, els governs han ajudat els bancs, els fons d'inversió a comprar habitatge de desnonaments per especular, i tot amb diners públics. I en canvi no arriba res a l'ajuda per les persones. I això, doncs, que ningú marxi de casa. Això ja dic, no és cap llei, sinó que l'hem fet de nosaltres, aquesta llei. És a dir, que la negociació amb els bancs és, molt bé, aquest senyor té aquest afectat, però no pot quedar sense una alternativa habitacional, diem. Si no té alternativa, i per què ha vingut la crisi? Per què? Perquè doncs, el treball ha minvat. No és solament l'habitatge. L'habitatge és una conseqüència de no haver-hi treball. De persones que tenien treball van quedar sense feina. Va començar per ser dels dos de la família, un sense feina, però dos sense feina. Arribar a cobrar les ajudes familiars de 426 euros. No s'ha pogut fer front a el que s'havia pactat. I això els pactes, doncs, els bancs judicialment s'han de complir. I això és... Nosaltres som els que travessem la línia, no? De dir, els mateixos advocats, una persona té un advocat i hi ha un moment que no li soluciona el problema. I llavors venen a la pa. Per què? Perquè nosaltres no tenim en compte la llei, tenim en compte la necessitat de les persones, que és que tinguin un habitatge. I demanem cel i terra fins que el banc fa un lloguer social o se li dona una alternativa. Si no pot estar en aquest pis, doncs que n'hi ofereixi un dels que tenen buits, però amb unes condicions que siguin assequibles, i que siguin lloguers socials. Perquè els lloguers de mercat estan al mateix preu que una hipoteca, per tant no fem res. Els preus i els lloguers assequibles són un 30% com a màxim, un 30% del que una persona cobra. Una persona que cobra 426 euros, el 30% no li queda per res més. Ni per més, ni que cobri més, però ja posem
que hi ha un grup de gent que estan cobrant les ajudes familiars. Aquí a Catalunya ja es va promoure una ILP estatal que va ser, el PP la va tombar l'any 2012 o 13. És la millor que saben fer. No, crear de Madrid, que va pertanyar a presentar. Més de mig milió de fer. Llavors, què vam fer a Catalunya? Aquí doncs, ens vam proposar fer una ILP catalana. Vam recollir 150.000 signatures, les vam presentar al Parlament de Catalunya, i el Parlament d'aquí a Catalunya va entrar aquesta iniciativa legislativa popular, és a dir, no fa la llei del govern, sinó que la fa el poble. Una ILP vol dir això, que és una iniciativa que parteix de la ciutadania. Ha de tenir uns requisits i tenia doncs, la suficient força per poder entrar al Parlament. I aquesta llei l'any 2015, el 29 de juliol, es va aprovar. I era una llei molt garantista, precisament, obligava els bancs a que no podien ni arribar al desnonament, ni a la subhasta, ni a la dació en pagament, sense oferir un lloguer social. Un lloguer social que segons el que es cobra és com a màxim un 10%. Una persona que cobri menys de 800 euros, el seu lloguer no pot superar el 10% del que cobra. Un 12%, doncs sí, cobra fins a 900 euros, i un 18% si cobra més de 1.000 euros. Però això és un lloguer social. Aquesta llei doncs, també obligava els ajuntaments a poder exigir als bancs que donessin pisos per poder fer un lloguer social, perquè el problema que tenim aquí és que no hi ha parc públic d'habitatge social. No n'hi ha. Els ajuntaments no tenen pisos amb lloguers socials. En tenen? No. No en tenen. No. A casa, allí on jo visco, ho estem patint? No, però vull dir, no només aquí a Tarragona, no hi ha parc públic de no. La Generalitat ha fet pactes amb els bancs perquè els cedissin habitatges buits. Aquesta llei va durar 8 mesos. Quan? 8 mesos. A la que ens vam posar, hi va haver una bona batuda en tot això, al cap de 8 mesos el Tribunal Constitucional va dir que era anticonstitucional. És una llei que garantia que no es pugui haver-hi cap tall de llum i aigua, no subministraments, no que no hi hagi cap tall de subministraments, i això, doncs, les companyies elèctriques també no es tenen compte. S'ha de presentar un document que l'assistent social, una necessitat, tot i així, doncs, estan en pantalla. Però la llei els obligava a no poder tallar, en aquests casos no poder tallar la llei. En general, doncs, tot aquesta... Això es va conservar, però el govern espanyol no ha donat facilitats per això, sinó que va també a favor de les elèctriques, va a favor de la banca, menys dels ciutadans. Doncs aquesta està al Tribunal Constitucional i no funciona. Se'n va poder fer una d'alternativa, aquesta era la 24/2015, que també va ser molt ressò, la llei 24/2015, i al suspendre-la se'n va fer una altra, que és la 4/2016, que esclar, no podia ser igual perquè aquella era anticonstitucional i la feien igual, doncs aquesta també l'han tombada. Continuem estant amb el règim de la llei hipotecària de l'any 1869, que s'han fet alguns pedaços, però cap en benefici dels ciutadans. Això és el que pels quals nosaltres lluitem. Per tant, els objectius és no perdre habitatge, vull dir que ningú es quedi al carrer, i la segona és un canvi de llei. I per això, a part de la nostra lluita permanent, necessitem també la complicitat de tota la ciutadania.
necessitem, ja tenim un company que té la universitat, un projecte europeu, necessitem fer força a tots els àmbits, dient, mentre no canvia la llei, estem al mateix punt. Perquè el que és més al·lucinant, almenys a mi això m'afecta molt, és que la gent que ve, doncs ahir dimarts, a la comida, com la que venia fa 5 anys, 6 anys, 7 anys, 8 anys, tenen els mateixos problemes a l'hora de que el banc deixa de pagar i l'estan assetjant contínuament. És a dir, els bancs no han après que la població pateix. Tenen el mateix sistema. Passi el que passi. No fan servir les mateixes eines que feien servir quan va començar el problema. Per tant, hem avançat socialment, però no s'ha mogut res. Per tant, si no canvia la llei, estem perduts. Vull dir, és un tema que ens porta a augmentar cada vegada més, perquè hi ha moltes persones que dius, ara em sembla que les coses, doncs, hi ha gent que ha fet un esforç impressionant d'anar pagant una hipoteca fins que arriba un moment que diu, és que no puc més. Què ha passat? Gent que no tenia treball, quan ha tornat a tenir, van tenir la precarietat. També s'hi nota. Igual ara, que es cobrava l'any 2005 i l'any 2006. Per tant, com que la quota és fixa del que s'ha de pagar, si tu cobres menys o has de pagar el mateix, no et queden diners per poder viure. Vull dir, aquest és la lluita que tenim. Us ho explicaran les lleis i així, però perquè sapigueu, doncs, què fa el moviment. El moviment el que fa és acollir a tothom, sigui de raça, de condició, allà, ha de ser. Nosaltres treballem per l'habitatge únic i habitual, no persones que tenen més d'un habitatge, i que se sigui deutor de bona fe. És a dir, no perquè doncs no pago, ja, sinó realment en la meva vida m'he trobat en una situació que no puc pagar. Llavors això és el que s'entra en un procés de negociació llarg i és en el que llavors doncs es poden negociar diferents coses. És a dir, les alternatives que avui dia hi ha amb els bancs és fruit de la lluita, no de cap llei. Això tingueu-ho clar. No hi ha res que estigui regulat. Les persones quan es ve allà, doncs es ve espantat, es ve... La psicologia no és per tothom igual. Hi ha hagut molts suïcidis, el que passa que és una cosa que s'està... No ho deixen ni creure a la premsa, ni a les... No cal, nosaltres ens entenem per companys d'altres plataformes, que hi ha hagut un suïcidi amb algun membre d'alguna part, i llavors hem fet un minut de silenci, hem sortit al carrer i hem reivindicat, però les televisions d'això no en parlen. Però hi ha molta gent que afecta la salut, afecta la convivència, afecta a tot. Quan es ve allà, com jo sempre dic, més que estar encongits, hem d'aprendre a estar enrabiats, perquè llavors si tenim el que ens dona forces per lluitar. Però hem de superar que el banc és el que m'assessorava bé, el banc és el que ho sap tot, i hem de canviar, hem d'anar amb samarreta verda, apoderar-nos del tema i que sàpiguen que quan es va lluitar allà doncs hi ha coses que potser les sabem més que ells. Però això necessita doncs temps i necessita que les persones trenquin aquesta barrera i que es posin a lluitar. Allò que diem de l'apoderament és bàsic a la plataforma estar apoderats del tema. Perquè si no, quan anem al banc ens continuen enganyant. I ja quan els veiem a venir ja diem, la gent ve i diu, oh, és que he estat una carència, és dir, no pots pagar, doncs quan durant un temps pagues menys, no expliquen el què, només pagues interessos i quan s'acaba allò, la hipoteca que em pagaves de 600 euros te'n val 800. I la gent no ho sap, clar, quan se sap ja diu, el tant no cal que m'ofereixis això. Però això és molt treball d'apoderament, que entre nosaltres no hi ha ningú que estigui cap de trac. Tots som afectats, o persones doncs,
amb solidaritat i treballes amb això, però realment el 99%, el 9% és de persones afectades, que et vas empoderant del tema, coneixes les lleis, les estudies, les transmetem a tota l'assemblea, i allà no fem de gestoria, això ho tenen molt clar, la gent no és una gestoria. És tenir eines, moltes eines per poder fer servir, és posar-les totes al servei de la gent i que cadascú del seu cas vegi què pot fer, es recolza, s'acompanya, però les decisions les pren cadascú. Això seria el que... L'assessorament sempre és col·lectiu, no hi ha assessorament individual, que això no és una gestoria, és dir, en les assemblees que tenim cada dijous, doncs fem informació, formació i gestió, i a més es treballa pels diferents bancs. És a dir, la línia amb els bancs és tot el mateix, però cada banc té la seva manera de... té una persona diferent de responsable o el que sigui. Llavors, la gent que són d'un mateix banc es reuneixen i això és l'assessoria col·lectiva que entre ells mateixos van veient els passos que s'han de donar. Bé, podem passar... Però que quedin clar, els dos objectius principals són que ningú es quedi sense habitatge i canvi de llei. Si no hi ha això, el problema es va prolongant amb el temps. I és veritat, això que alguna vegada posar i llegir, que per exemple, quan aquesta gent... Anna, preguntes? Disperseu-me. Hi ha una pàgina web oberta per tothom que posa documents útils de la PAC. Penseu que allà podeu trobar informació de tot tipus de problemàtica. Però és una cosa oberta que no és exclusiva de la PAC. Us donareu compte la quantitat de documentació que hi ha per poder presentar als jutjats, als bancs, a tot, a tot. Sí? Bueno, jo us parlaré del tema de la llei hipotecària que tenim ara, però també una miqueta l'altre tema, el tema humà de la gent, de com la entitat bancària no s'han enganyat, sobretot me mouré molt perquè no puc estar sent gaire rato i més parlant, llavors me mouré bastant per aquí i explicaré una miqueta el tema aquest del tema hipotecari, com està ara i després explicaré quines són les iniciatives i les propostes que estem presentant com a plataforma i què és el que volem que canviï. El que deia Carme, la gent quan ve m'he fet una merda, m'he fet tapons a la part. El meu llenguatge és així, jo demano disculpes, però jo parlo així, perquè molta vegada m'emprenyo amb el que ve que està passant, són molts anys que estic veient que la gent està patint, i llavors doncs el meu llenguatge sempre que estic parlant amb la gent és així. El primer, les entitats bancàries no s'han enganyat, a la majoria o a tots. O sigui, aquí potser hi ha gent que no té problemes per pagar la hipoteca, però també ha sigut enganyada per les entitats bancàries. Gastos hipotecaris. La majoria ha pagat gastos hipotecaris sense saber que això ho tenia que pagar l'entitat bancària. Ara s'està a la sortida de la televisió, era real, a històries aquestes, per demanar que es tornin els calés. Si amb això ja han enganyat tota la ciutadania, tota la gent que té hipoteques, tu imagina't fins on arriba això. Nosaltres no sentim estafats, enganyats. Ens han pres el pèl. L'Estat ens diu que és culpa nostra. O sigui, nosaltres hem volgut viure pel damunt de les nostres possibilitats i per això ens trobem que tenim el problema que no podem pagar la hipoteca. I no és veritat. La crisi és de la puta crisi, l'ha creat l'entitat bancària. La mateixa entitat bancària que ha creat la crisi ens fot al carrer, ens desnona. Això és el que hem de mirar. Han jugat amb les nostres il·lusions. I tenim una prova del tema aquest. Bé, és una prova perquè la gent està de tot. Però jo sempre porto les claus a la mà. I això ho faig sempre que fem una xerrada inicial. Les claus, quan van al notari, sempre estan al damunt de la taula o posen allà damunt de la taula.
Nosaltres tenim una il·lusió. Quan se va comprar la hipoteca, la vivenda, teníem una il·lusió. O de tenir una vivenda més gran, o de marxar de casa als pares, o algú que s'acasava, o... Vale? I teníem la il·lusió de tenir una vivenda. Sempre tenim la il·lusió de millorar, i això és un delicte. Tots volem millorar. Vale? I no sé si la gent que teniu hipoteca, si algú m'ha pot explicar el que va dir el notari, el dia que es va formalitzar la hipoteca, algú sap el que va dir el notari? Me podria explicar el que estava explicant el notari? Ho sabem pel damunt, o sigui, estava explicant les condicions, però no podem explicar, ningú de nosaltres podem explicar realment què és el que va dir el notari. No ho sabem. O sigui, i ja no parlo de la part que estem parlant d'interessos, no sé què, no sé quantos. Estic parlant de la part que diu que si no pagues, el que t'ha passat. No se t'explica, o sigui, no sabien que abans de signar alguna cosa podíem agafar tota la documentació i portar-la cap a casa per estudiar-la. Això no ho sabien. I si ho demanaven, ens deien que no podia ser. ¿Vale? Pues, sí, tenen l'obligació de donar-te la documentació que tu has de signar, perquè és un contracte. ¿Vale? Llavors, tot això s'ha aprofitat del tema aquest. Això, amb el tema, està el notari. El notari t'explicava, tu no en tenies, aquest és igual a mi, ja estàs explicat. Que me desnonaran, si no puc pagar, millor estic mirant les claus. Jo estic mirant les claus, perquè jo tinc la il·lusió de marxar a casa meva. I a mi que ja me l'està explicant, que si tal, no, i jo estic dient, mira, tio, acaba allà, que jo vull signar i vull marxar a casa. Perquè tinc una il·lusió, i amb aquesta il·lusió s'ha jugat. La il·lusió aquesta que tenia jo, o que tenia la majoria de la família, han estat jugant. I s'han aprofitat d'aquesta il·lusió. Vale? Per això, jo sempre li dic a la gent que vingui emprenyada. Dic, hòstia, vens aquí t'han enganyat. I a més d'enganyar-te, cada dia t'estan trucant per telèfon. Això és un delicte, també. Això s'ha de denunciar. O sigui, la gent vella diu, no paren de trucar-me, però deus la targeta del Carrefour o qualsevol cosa que fa el trucar, t'estan dir, escolta'm, o que deixes de pagar l'internet o el que sigui, fa més de companyia i els deixes 20 euros a deure i t'estan trucant cada hora i cada minut. I estan contratant empreses que se dediquen a això. Vale, pues, aquest tema, això, és un problema. Hi ha gent com jo, que porto molt de temps, i a mi me la sua. Ja dic, a mi m'és igual. A mi, que me vinguin i me diguin, vostè no paga, m'és igual. Jo ja sé com contestar i si no, pues mira, però hi ha gent que és molt sensible. Perquè està demostrat que perdre la vivenda, és com si se perdís algun familiar. És veritat, eh? O sigui, està demostrat. El sentiment és un dol. La gent quan ve a la plataforma se sent inútil, perquè no pot treure la família endavant. I perquè no pot pagar la vivenda i la perdrà, i se veurà al carrer. Vale? Parlàvem dels suïcidis, tota aquesta merda ve per això. Per culpa d'aquesta gent. Vale? Com funciona la hipotecària? Doncs, pues, molt fàcil. El que dèiem abans, si ho resumim ràpid és, si no puc pagar, me fotran al carrer i me quedaran amb un deute. No? Això, anem pel parc ràpid. Vale? La llei hipotecària diu, el que passa que si ho explico com ho fem a la part. Primera fase, jo sé que no puc pagar ara o dins de la puta i se n'he de pagar. Parlem com així en les fases. La llei hipotecària diu que els 3 mesos, ara no sé si està pujant, em sembla que sí, no? No, encara no està aprovat. Vale, encara no està aprovat. Vale. Els 3 mesos de mora, que és que tu deixes de pagar i te deixen 3 mesos perquè puguis pagar el que tens que pagar, fins als 3 mesos no comença a moure's el tema banc amb el tema juzgat. Vale? Quan entres en mora, el juzgat tampoc, o sigui, el banc tampoc denuncia el juzgat. Directament, són 3 mesos. Passa que bueno, ara hi ha moltes eines, ara hi ha un munt de clàusules abusives que les estem denunciant, que també se les estan carregant, clàusula sol, clàusula de venciment anticipat, que això és una altra clàusula que també ens repercuteix. Interessos abusius. Hi ha un munt de clàusules. Vale? Aquestes clàusules nosaltres les estem denunciant. Hi ha sentències a favor nostra, però també hi ha contra. També hi ha contra. Vale? També s'estan carregant el govern de que això no miri endavant. Vale? Ara s'estan reclamant els gastos hipotecaris. Fa 3 dies ja va sortir una sentència que això ja s'està mirant perquè no, el banc no té que tornar calés. No, ja està aprovat. Encara surten els anuncis a la televisió. Has pagat el nostre hipoteca? Encara surten.
Sí, no però, a partir del més grossa, a partir del més grossa han dit que, que això va a càrrec del, de l'hipotecat. Vale. Primer, el tema especulació. Parlaré del, del tema perquè hem fet aquí la roda, perquè és el que està passant. Mira, primer comprem la vivenda, vale? Interessa, interessa a l'estat espanyol, interessa que estem endeutats, sempre. Si no, mireu la nova llei, eh? Llavors hem de dotar als menors de 35 anys que comprin hipoteques perquè estiguin tota la puta vida pagant. ¿Vale? És veritat, eh? Compra de vivenda. Ve la crisi. La crisi de la que venen els bancs. Pujada d'hipoteques, augmenta l'atur, baixen els sous. ¿Vale? Tot, tot això està passant. I ha passat, eh? I continua passant, eh? Perquè no estan pujant els sous. ¿Vale? Arriba el moment que no puc pagar la hipoteca. Hòstia, quan no puc pagar la hipoteca, el llançament, el desnonament, l'entitat bancària se queda amb l'habitatge. Me'n vaig de lloguer. Me'n vaig de lloguer de... Si, si no tinc calés, buscaré un lloguer social. Bé sigui a l'administració, o bé sigui a l'entitat bancària, que ja dic que el lloguer social de l'entitat bancària és molt, molt difícil perquè no estan obligats. I és molt difícil. No és el que dius, tinc, tinc a la vall, ho aconsegueixen, no? És molt difícil. Necessita molta negociació i molta pressió. És important que se faci pressió en tot. O sigui, i ho estem comprovant últimament, no? La pressió és el més important. O sigui, s'ha de pressionar i s'ha d'estar allà dient, nosaltres estem al carrer i estem pressionant aquí perquè, perquè al final s'arribi a algo que ha de ser just per tots. ¿Vale? Pues, el banc s'ha quedat a l'habitatge. Perdona, tens que marxar a lloguer. Si trobes feina i vols pagar el lloguer, molt bé, però és que els lloguers pugen. I ho estem comprovant ara. Vale. Vas a un barri, no baixa, no baixa de 400 euros, no? En un barri ara? Vale? No baixa de 400 euros. Parlàvem abans de les famílies que estan cobrant 426 euros. Famílies, quan parlo de família, parlo de família amb, amb fills petits. Vale? O sigui, que això, això és una altra cosa. Que a damunt s'arriben de naltros perquè ens tenim que conformar amb la merda de 426 euros. Això és una altra cosa que s'ha de actuar. Vale? Perquè amb això no viu ningú. Perquè, que jo sàpiga, de la gent que coneixo, ningú està pagant menys de 100 euros de llum cada dos mesos. Menys, eh? De 100 euros. Que me diguin a mi una família, té que alimentar, té que fer subministres i té que viure. Vale? Amb el que estan... Vale? Anem de lloguer, pujar de lloguer, una persona que cobri 1.000 euros i tingui un fill, o és impossible que pugui llogar una vivenda. Cobri 1.000 euros, eh? És impossible que pugui llogar una vivenda. Què passa? El que teniu és, si pugen els lloguers, a la Barcelona estan 900, 1.000, no sé quants, aquí estan ja, ja, ja hi ha 700, 800, ¿vale? Si pugen els lloguers, te diuen, no, no, és que si compres, ta, si compres vivenda, guanyes. Tu guanyes, el dia de demà la vivenda serà teva, i a més paga menys, pagues menys. I comencem una altra vegada. Compra de vivenda, ara me torno a quedar sense feina, perquè hi ha una altra especulació, perquè hi ha una altra bombolla immobiliària que s'està fent, vale? I això tornarà a passar, i no aprenem, nosaltres no aprenem. A nosaltres ens diuen que som els culpables del que ha passat, però som culpables perquè no aprenem, perquè no aprenem d'això, vale? I d'això s'ha d'aprendre. La llei hipotecària espanyola te diu, després tornem a lo dels 3 mesos, que després de 3 mesos ja pot, ja pot haver una ja s'ha pogut començar a fer la, la, la denúncia al juzgat, vale? Començar la, la, la execució hipotecària. Si és veritat que primer t'avisen, burofax, t'envien un burofax. Normalment envien dos burofax, t'envien un burofax on te diuen, vostè deu 3 mesos, 4 mesos, si no paga dos. Imaginem que se'n paguen 500 euros de hipoteca, no se'n poden pagar. I te diu, el primer mes aniràs al banc i te diran, bueno, paga com puedas, pides a un amigo, pides a un hermano, perquè són així, eh? Sí. Vale? Jo solo dic una cosa, jo vaig deixar de pagar la hipoteca perquè pagava 900 euros, i treballo, eh? No deixo de treballar. Vale? Pagava 900 euros i no podia, no arribava a final de mes. Jo quan anava al banc, al principi, amb la meva nòmina, que només tenia la nòmina, vale? I estava a parlar allà, allà amb el director, el director de la hipoteca i tot, era el senyor García. És veritat, jo era el senyor García. Quan vaig deixar de pagar, però, hombre, José Antonio, de on està el senyor? I és així, eh? O sigui, funciona així. Jo vaig perdre el camí al senyor.
Vale? O sigui, nosaltres, com a plataforma, hem viscut pressió a la gent que no volia anar a parlar amb els directors de les entitats bancàries. Hem guanyat en no tindre que tractar directament amb el responsable que està a l'oficina. I si parlem allà, li diem que és un secretari. Però no com a despectivament, perquè vale? Anem allà i li diem té aquesta documentació i envies al teu jefe. Diem, no, jo sóc el director, va ser molt bé, tu ets el secretari del teu jefe, li dones aquesta documentació. I s'ha d'anar així, no despectivament ni insultant, perquè no... O sigui, nosaltres el que fem és la pressió, i al final són persones igual que nosaltres. Això de el client sempre té la raó, diu, al banc, quan tu vas al banc ets un client, no? Doncs tu tens la raó, però no ho sabem. Això del temple, quan entres i diu, no, és que a mi, jo vaig allà, hòstia, i me'n rep el director. I què? I què? Si el dia que no tinguis calés i deixis de pagar, el director te tirarà al carrer. M'entens? O sigui, això és el que tenim que mirar. I no s'ha de tindre por, no s'ha de tindre por. Nosaltres li diem a la gent que no s'ha de tindre por, no s'ha d'anar al banc com si anessis a l'escorxador. S'ha d'anar allà a defensar l'ordent. Vale? Per això parlava del tema humà, del tema... Nosaltres tenim uns drets. Si és veritat que tenim unes obligacions, hòstia, he fet una hipoteca i la tinc que pagar. Si no, com no, però també tenim uns drets. I aquests drets s'estan vulnerant també. Vale? I jo no tinc la culpa que una vivenda que me va costar 200.000 euros ara valgui 30.000. I no és que valgués 200.000 euros abans, és que valia 30.000, però van inflar els preus. I no és culpa meva. Vale? I tornem a lo d'abans, i m'enganyaven dient que quan cobres 1.000 euros, amb 1.000 euros te pots comprar la vivenda, 200.000 euros, i te ficaré cotxe, viatge, mobles, sí, però així, te ficaré tot dintre de la biblioteca, però tu pots pagar. I si no pots pagar, no pateixis, que agafaré, el posarem a la venda, i si ara compres per 200.000, demà 200.000 o 230.000 euros te donaràs. I era la manera d'enganyar la gent. I al final què va passar? Se va construir i mira quanta vivenda. Vull dir, què s'està incentivant amb això? A banda que hi ha molta gent que s'està fent rica amb aquest tema i s'està venent als fons voltors que hi ha com a l'Axton i com a companyia, vale? Què s'està incentivant? L'ocupació. S'està incentivant l'ocupació. I jo crec que amb aquesta gent li ve de puta mare el tema de l'ocupació. Per què? Perquè és una manera de desacreditar la gent que de veritat necessita la vivenda. O sigui, la gent que necessita la vivenda i ha d'ocupar la vivenda perquè no té una altra alternativa, nosaltres com a part podem parlar i defensar. Podem anar a serveis socials i parlar amb qui faci falta perquè aquella gent tingui... El que no podem defensar és que hi hagi gent que s'aprofiti o que tingui el seu modus de vida fent l'ocupació, perquè al final ens fa mal. Amb aquest tema no estem a favor de l'ocupació. Si estem a favor de que la gent tingui una vivenda digna. I farem el que sigui. Per això la PA ha recuperat vivenda. Tarragona no ha fet falta, però arreu de Catalunya s'han recuperat blocs de pisos i perquè la gent vagi a viure. I ho ha recuperat la PA amb una obra social. Vale? Nosaltres incentivem, volem que tothom tingui dret a la seva vivenda. I és el que volem que al final s'acompleixi. Bueno, el que se parlava de l'article 47 de la Constitució Espanyola, que només la saben llegir uns quants a l'interès de cadascú, ara l'altre no fa cas a nadie, o sigui, ningú, però nosaltres continuarem lluitant. ¿Vale? Qui me diu a mi que perquè jo no pugui pagar la biblioteca me tenen que desnonar? A mi t'agafen, al banc quan deixes 3 mesos sense pagar t'envia un burofax i te diu que paguis els 3 mesos que deus seguir, no puc pagar 500, t'he de pagar 1.500. És impossible. T'envien un segon burofax on te diu que aquí ve la clàusula de l'exigent anticipat que o pagues tot el muntant de la hipoteca i te donen un plaç 10 dies. Dicen, en 10 dies vostè té que pagar tot el muntant de la hipoteca, tot el que es deu, clàusula de l'exigent anticipat. Si no, començarà la execució hipotecària. Diu, no puc pagar 500 i m'està demanant 100.000, 200.000, 120.000 que t'ho pagui en 10 dies. És impossible. Ja estem abocats a perdre la vivenda. Comença l'execució hipotecària. O sigui,
Al final la llei és així, i dius, hòstia, si us vas tenir culpa, sí, penses que la llei està així. Tu pots agafar, pots demanar justícia gratuïta, o buscar un abogat si te la vols pagar, però al final la justícia està així. O sigui, la justícia, la llei està així, la llei, els advocats i els juristes, tota aquesta gent, ha de complir la llei. Els jutges han de complir la llei, vale? I per complir la llei han de continuar. Nosaltres podem posar pals a les rodes, podem denunciar clàusules abusives, paralitzar els processos, però al final, si tot continua com ha de continuar i no arribem a un acord amb l'entitat bancària, mediante la pressió, jo sempre dic negociació i pressió, o pressió i negociació, perquè al final és això, mediante la pressió i la negociació, al final, la persona que està afectada amb aquest tema se quedarà sense vivenda, perquè la llei ho diu així, vale? O sigui, això no té remei. Llavors, molts, així, diuen, aneu a la part. Sí, anar-nos... Un advocat que vingui aquí. L'advocat. Un jutge i tot. Sí, i els jutges ens envien, servei social també, ens envien a la... I algun director de banc també. Sí, ens envien a los afectats a la part. Per què? Per la pressió ciutadana. Perquè l'altre diu, per què funciona? Per què funciona? Perquè som un collonuts i perquè som un subcontor de puta mare? No, perquè hi ha un munt de gent que està afectada, que té un problema. I és un problema que és col·lectiu, és el mateix problema, i se n'anirà al carrer. I aquí l'únic que fem és, perdona, tu m'ajudes a mi, jo t'ajudo a tu, però al final és, tu perdràs la casa. Si jo me poso al costat teu perquè no la perdes, tu te'n poso al costat meu. L'altre funciona així. Vale? I a més, no és que només tenim la pressió, sinó que tenim eines, i les eines són molt, molt importants. Vale? Al final, la sabidoria, hem après, jo no tenia ni puta idea del tema hipotecari, i al final no he tingut més remei, però a mi m'ho han transmet, jo intento transmetre també a la gent, o sigui, tot això és el que volem fer a la PA, que la gent s'empoderi, que la gent per ella mateixa lluiti pel seu problema. I poder, avui hi ha molta gent, hi ha molta assignatura, la Carme us pot donar també dades del que s'està fent, vale? Que al final són dades, perquè disminueix molt poc la gent que ve a la PA. Si fa 3 o 4 anys que estàvem en OPRE i hi havia 150 persones, igual hi ha ara 90. O sigui, que no ha baixat. I això vol dir que és... 90% permanentment. O sigui, això vol dir que continua el problema. Los brotes verdes, jo me'n recordo de los brotes verdes. Ja sé que los brotes verdes, i nosaltres dèiem, los de la samarreta verda de la PA. Vale. A Catalunya tenim cada dia, diàriament, a l'últim informe del Consell General del Poder Judicial, de 2 a 3 denunciaments diaris. Només a Catalunya. Només a Catalunya. I ara estem en tot l'estat, són 170 diaris. Cada 8 desnonaments. Estem parlant de àrabs. A Catalunya hi ha 70 plataformes. I en tot l'estat són 240 o unes coses així, vull dir que hi ha molts nuclis. Entre nosaltres funcionem autònomament, però tenim un projecte comú, que és el que us he explicat una mica. Vale, tampoc me vull enrotllar molt amb aquest tema, perquè jo vaig parlant d'aquest tema i me vaig emprenyant, perquè me'n recordo moltes il·lusions, és veritat, eh? Me'n recordo de gent que venia dient, he anat a parlar amb el director del banc i no m'ha posat ni una cadira, em va dir, ¿quieres a pagar? No, pues entonces ya te puedes ir. Sí. Hi ha situacions que emprenyen molt i al final diu, pues ara anem 20 persones allà i el director se té que amagar. ¿Vale? O sigui, aquestes coses han passat i llavors m'emprenya molt i me'n recordo de moltes coses i tot i que ara, dintre de les entitats ja no són així, ara... Per desgràcia, jo crec que per desgràcia, no per sort, que encara que fa gràcia quan ho expliquem, fa 4 o 5 mesos vam anar a BBV, Caixa Tarragona, a Caixa Tarragona, CX, a les BBV, vam anar 3 persones i ens coneixen, i anàvem sense samarreta, i volíem entrar a parlar amb una persona, un afectat, i ens van tancar les portes. I abans que vam anar a signar un lloguer social i érem 4 o 5 i no ens van deixar entrar pas, només ens van deixar entrar un amb l'afectat. Quan veu la samarreta verda es posen les persones. Doncs sense samarreta, anar a l'Imperial Tarracó. Si és veritat que allà s'ha de fer una superacció, que vam estar
un mes i mig fent una acció, vale? Per les denúncies, jo vaig ser un dels denunciats en aquella època, me van denunciar per coaccions i per entrar dintre de l'entrema creu, que la coacció era entrar, negociar i cantar, perquè al final era una miqueta d'adrenalina també, allà cantaven, hi donaven consignes, embrutaven, però negociaven també, i per això ho dels denunciats. Penseu que la llei Mordassa, hi ha un apartat que és fet expressament per les plataformes, eh? Pues això està passant. Jo he anat amb dues persones més, que són de la PAC, que els coneixen, hem anat allí, i ha vingut el guàrdia de seguretat i ha tancat la porta. La corredera aquella que hi ha, la porta principal, que ja sé si tenen, perquè tanca. No, és que tinc una ordre que si venís, doncs la volta, perquè si ets una dona, és que no puc entrar a l'entitat bancària. Que jo vinc a parlar o a obrir una cartilla, és igual, que és un lloc públic al final, no? Pues sí, te tanca la porta. O sigui, al final, què te demostra? Dius, a mi no me fa molta gràcia, però al final és que s'està fent mal. I, però no mal de... Interessa que aquesta gent, que nosaltres visualitzem que aquesta gent no ho està fent bé. A mi que la Liga Santander de futbol, la Liga de futbol la faci al Santander, no m'interessa. A mi m'interessa que dic que el Santander està desnonant gent. És el que m'interessa. I que sabeixi amb aquest tema. Hi ha molta gent que no pot pagar la hipoteca, vale? i que l'estan fotent al carrer. Això interessa. A mi, que, o la Fórmula 1 o història d'aquestes, no m'interessa els patrocinis que facin. O que facin la obra social de la Caixa, de no sé què. Saps? I diu, bueno, són tontos o què? O sigui, anem a mirar el tema aquest. O sigui, aquestes coses, o sigui, com a voluntat, o com a de cara a fora a parlar de la gent, es veu, però nosaltres tenim molta informació que està a l'abast de tothom, a la pàgina que diem de plataforma feta per la hipoteca, i amb aquesta informació s'està veient la realitat. ¿Vale? Me'n vaig sempre del tema, no és perquè dius, aquest paio va saltant d'un lloc per a l'altre, però és que me'n vaig sempre del tema. ¿Vale? El tema hipotecari. Si nosaltres deixem de pagar, ens vindrà l'execució hipotecària. L'execució hipotecària, nosaltres li diem el totxo, bueno, col·loquialment, perquè a més, jo crec que està a les empats, ja li diuen el totxo, ¿vale? És un munt de paperots així, on diu tota la llei i tot el malament que ho has fet. ¿Vale? Així. Això és l'execució hipotecària. L'execució hipotecària és l'entrada ja, quan el procés s'ha obert ja judicialment, que és el que parlàvem abans, quan ja ve l'obrós. Què fem nosaltres amb aquest tema? Quan ve el totxo a l'execució hipotecària, demanem, anem ràpidament a buscar justícia gratuïta. El que se la pugui pagar, que la pagui, però normalment és justícia gratuïta. Per què? Perquè necessitem negociar. I necessitem negociar amb l'entitat bancària per buscar una solució. I sabem que des que tu demanes la justícia gratuïta fins que te la donen, procediment parat. S'atura el procediment. El procediment obert, o sigui, des que està la denúncia o des que deixes de pagar fins que s'acaba el procés i el procés s'acaba amb desnonament, fins que s'acaba el procés, tots els interessos de demora, la mora és que els interessos estan... No sé si algú us ha passat pagar un dia un rebut o una hipoteca i vas al banc i te diu, són 30 euros o 35 euros. Pues, imagina't una persona que no pugui pagar una hipoteca durant 30 o 40, o sigui, 3 o 4 anys. I bé, anava a dir 30 o 40 anys, però 3 o 4 anys. O 5 anys, sense pagar. Aquell procediment continua obert. I cada dia que està passant, són uns interessos que estan corrent. Cada dia. O sigui, jo ja no dec només els 100.000 euros que devia, sinó tots els interessos que no he pagat. ¿Vale? Com funciona la llei hipotecària? Si tot això no funciona, la negociació no funciona, nosaltres demanem la dació en pagament, és vivenda per deute. Però no puc marxar. Jo no puc marxar si no tinc una alternativa habitacional, que és el que parlàvem abans. Necessito que quedar-me a la vivenda en lloguer social. Necessito quedar-me amb aquesta vivenda. I amb un contracte de 3 a 5 anys que sigui renovable. I el que dèiem abans de la llei 24/2015, nosaltres apel·lem perquè se respecti. L'entitat bancària sempre t'ha d'anar al 30% al lloguer social. 30%. Nosaltres volem 10, 12, 18, segons el que guanyis. Però pensem una cosa, no és, si tu cobres menys de 850 euros,
El 10%. Hasta el 10%. Hasta el 10%. Estic parlant del 0 al 10%. Quan te diuen, no, és el 30%, no, perdona. La llei diu, del 0 al 30%. I del 0 al 30% pot ser l'1. No té que ser el 30. Vale? El que passa que la entitat el que fan és sempre anar cobrant el 90% possible. Sí. Nosaltres, quan estava l'any 24-2015, va ser l'únic a Catalunya que es va fer, se va fer un lloguer social d'un euro amb 9 cèntims. Un euro amb 9 cèntims de 3 anys. Ara dius, hòstia, pues de puta mare, un euro amb 9 cèntims. Ara pensa com està aquella família. Pensem com està aquella família per poder pagar un euro amb 9 cèntims de lloguer. Vale? I el dels 9 cèntims encara no ho entenc. Eh? Perquè a més, encara de quedar... I sobretot, un euro amb 9 cèntims pagant una entitat bancària, a mi se me queda cara d'idiota. Perquè dic, què fa el puto banc amb un euro amb 9 cèntims al mes? Partint de la sensació de que ha guanyat, o sigui, té la sensació de que ha guanyat aquesta lluita que té amb aquesta persona i amb la part, i dius, no, és que te cobraré un euro. I dius, hòstia, de puta mare, un euro no paga. Però, tu què fas amb un euro d'aquesta persona, d'aquesta família? Sí. Si ho mires per una banda va molt bé, perquè aquesta gent pagarà molt poc, però si ho mires per una altra banda dius, hòstia, dius, què està passant, no? Dius, i no cobris res. Lloguer, perquè un euro és un lloguer simbòlic, i no cobris res, és igual, m'entens? O sigui, aquesta cosa és una lluita, és una lluita que tenim, o sigui, se va aconseguir el tema del lloguer amb la llei 24-2015 que se la va encarregar, és el que parlava, se la va encarregar perquè no interessava. Va dir que a Catalunya no interessava. A més a més... Feu el computador? A més a més, me'n recordo que dels motius que se va encarregar, que va posar la llei 24-2015, va ser que no se podia discriminar a altres comunitats autònomes. Ah. Un dels motius. O sigui, aquesta llei és tan bona que les altres estan en desventatge. I en comptes d'agafar i dir, hòstia, ho posem a tot arreu, no, la traiem d'aquí. Vale? O sigui, s'han presentat a un munt de comunitats, eh? Sí, però totes... Però totes han passat. Vale? I ara, la ILP estatal, el PP l'ha vetada, bueno, ara ja... perquè volen fer una llei, ells no volen fer una llei. Bueno, si passa tot això, que arribem, que no arribem a un acord amb l'entitat bancària, arribem a la subhasta de la vivenda. La subhasta de la vivenda, hasta el 2012 se feia el 60% del deute. Ara se feia el 70% des del 2012, el 70%. Però la regla és molt fàcil. ¿Vale? És 100, o sigui, el deute és de 100.000 euros, que el deute inicial, parlem, ¿vale? Està dirà que sí, que és deute de tassació perquè tassem ara la vivenda i vendem, no? Parlem del deute inicial, ¿vale? Normalment la tassació de la vivenda inicial, ¿vale? Però parlem de 7.000 euros, perquè se sap. Si fem el 30%, o sigui, el 70%, l'entitat bancària se quedaria, fem així més ràpid perquè se la vegi, ¿vale? Se quedaria la vivenda per 70.000 euros. ¿Vale? Us podem imaginar que la taxació és aquesta, però i si jo dec més calés? Perquè de vegades em deu més calés, no? Perquè a més a més... O dec els 100.000 perquè no he pogut pagar res, ¿vale? Llavors me quedaria empenjat 30.000 euros. Després de la subhasta me queden 30.000 euros. I ja tinc vivenda? Ja no tinc vivenda, ja tinc un deute de 30.000 euros. Sí o no? Que és el tema diu, hòstia, per què se queda la gent amb deute? Doncs mira, pel tema de la subhasta, sumem. No sabem, no m'han acabat la resposta, no ens han assessorat, no tenim justícia, no tenim justícia gratuïta, no tenim advocat, no tenim res. Gastos de judici, hem perdut, no? Qui paga el judici, el que perd, no? Això s'ha de sumar també. Un procediment d'aquest que pot costar, home. Un 25-30% de l'import de subhasta. Mira, hipoteca. Vale? Sí? Encara falten els interessos. Sí? Ara, quant de temps estàs sense pagar? Doncs pues no sé. Què estàs sense pagar? 2 anys?
sumem els interessos. Però vinga, 10, va, i vaya, mai... No sé. Molt baix, molt baix. 10, vale. No veus mai. Se senten generosos, eh? Vale, són 70, vale? Són 70. S'han quedat a la meva vivenda i de 70.000 euros. Així funciona la hipoteca. S'han quedat a la vivenda i de 70.000 euros. Com ho fem això? Nosaltres a la part demanem condonació de deute o el que després se parlarà de la dació retroactiva de la gent que té deute és que aquesta deute desaparegui. Que el deute desaparegui. És tu venent de puta mare, no te la demanem. No te la demanarem mai. O està allà però ja te pots mirar el CIRBE, que és on t'ha surt totes les deutes que tens. Si te miras el CIRBE no sortiràs. No estàs al llistat d'amorosos, però aquest deute està aquí. Aquest deute se deu al banc. I està aquí, i el tenen ells. I te'l poden vendre, eh? O sigui, ells agafen un grup d'agricultors d'allà i li diuen, ja té, 70.000, me lo cobra de tu. És així, vale? Aquest és el deute que queda. Això només passa aquí, eh? Espanya. Només passa aquí. Bueno, hi ha països que van ser també, però civilitzats, només passa aquí. Si és que ho som, eh? Què passa si dius, bueno, és que jo ja tinc pagat una part de la hipoteca i llavors, hòstia, no ve tant calés, no me quedaria tants calés. Ja dic que el 2012 la llei se subestava per 60%, hi ha alguna clàusula per aquí on diu que si no ho diu d'aquesta manera, però per resumir és, si el BAM m'ha de tornar a cabeça a mi després de la subhasta, abans se feia, no sé si us recordeu que abans hi havia gent que perdia la vivenda, se la pagava perquè se feia la taxació del 80%, ara se fa el 120% o el 130%. Aquesta llei diu que s'aguarda, la part demandant s'aguarda que pugui subhastar-lo el 60%. O sigui, encara te la poden subhastar al 60%, hi ha un percentatge que t'hi hagi de pagar ell. O sigui, aquest 70% passaria al 60%. Però tot i això, si encara dius, hòstia, és que jo dec molt pau, molt calés, llavors, encara que me'l subhastin al 60%, jo sortiré guanyant. Perquè sí que t'agradaré sense vivenda, però igual el mama té que donar els calarons i me puc marxar de lloguer. Primer, el banc no pot demanar la subhasta. Primer, pot deixar-la buida, o sigui, que no precisa per sent de dir, a ningú li interessa, als especuladors de la vivenda ja no els interessa la compra vivenda. I el banc, si no puja ningú i no se la vol quedar al banc, la pròxima subhasta serà el 50%. Si queda buida la subhasta, la pròxima serà el 50% de la vivenda. I si encara no li interessa, diu, mira, tio, no vull que se subhasti la vivenda. Ja te menjaran els interessos, perquè ja arribaran els interessos. Perquè això, mentre hi hagi un procediment obert, no prescriu. No prescriu. Prescriu sempre i quan no hi hagi una demanda. Va ser que són 15-20 anys, no? Més o menys. Quin és un altre problema que tenim amb el tema de la subhasta? Diu, amb aquest tema se pot subhastar el 50% si queda buida, la subhasta, però també hi ha un altre problema. La gent quan deixa de pagar, el que vol és, o primer no puc pagar, hòstia, me'n vaig a casa de ma mare i poso en lloguer la vivenda per poder pagar la hipoteca. El problema és, jo ja no estic empadronat amb aquesta vivenda, me'n empadrono a casa de ma mare, perquè la persona que li ha lloguer la vivenda se vol empadronar aquí, però t'imagina't, la persona que entra no te pot pagar, tu ja no estàs empadronat. El dia de la subhasta, si no estàs empadronat, perquè ha de ser primera vivenda, vivenda única i habitual, que s'ho està al 50%, i això la gent ho fa, però ells sí ho saben. I el banc ja s'encarregarà d'investigar que no estiguis empadronat en la vivenda per poder demanar la subhasta al 50% perquè li interessa, del preu de la vivenda. Què fem? Doncs no res, no s'ha quedat un deute. Anem a reclamar el banc, anem a interpel·lar una altra vegada, i a lluitar, i a pressionar, perquè ens condonin el deute, volem la condonació del deute, que el deute desaparegui. Però no només això, és que a més, vull el lloguer social. Vull que desaparegui, però vull el lloguer social també, el que demanàvem abans.
va com costa un tarà. Vale? Si és veritat que amb l'ordre de llançament aquí a Catalunya pots anar i te fiquen a la mesa d'emergència. Però la mesa d'emergència, avui per avui, el que fa és o te busca una pensió o una vivenda compartida. Aquí a Tarragona s'han tingut que donar, a la mesa d'emergència s'han tingut que donar vivendes que estaven preparades pel tema de violència de gènere, perquè no hi havia vivendes, llavors les que tenien buides les han tingut que donar. O sigui, que me vull referir que és una cosa que falta, que això ja ho explicarà el Juan amb el tema del parc de vivendes socials. Vale? I estem així. Estem així. Després de la subhasta, què ens queda si no arribem a cap mena d'acord? Llançament, desnonament. S'ha acabat el procediment aquí, perquè ja ha vingut el desnonament i ja m'han fotut al carrer. Si és veritat que a Tarragona, i no volem dir que no hi hagi desnonaments, des del 2012, novembre del 2012, no aturem un desnonament a porta. No ens ha fet falta aturar un desnonament a porta. Vale? Per què? Perquè hem après a negociar. Bé, sigui amb en el juzgat a demanar més temps, amb la comitiva judicial o amb l'entitat bancària. Vale? I no ha fet falta. Però això no vol dir que demà igual tenim que anar amb una porta a posar-nos tots de barrera. Vale? Una altra cosa que volia dir sobre el tema aquest del desnonament. Interessa i molt que això surti a la televisió, no a nosaltres, als bancs i als governs. Els interessa que es vegi que estan arrossegant a la gent els cabells i que s'estan fotent canya. Els interessa, perquè això crea por. Vale? Crea por. I la gent, moltes vegades, ja no només per vergonya, sinó pel tema de la por, si no pot pagar l'hipoteca, el que fa és entrego les claus i me'n vaig. Perquè jo no vull a l'espectacle de que m'agafin i miqui la policia i m'arrastri, m'entens? I això els interessa. I sobretot, nosaltres no hem perdut força, perquè continuem negociant amb els bancs, però sí hem perdut visibilitat, molta visibilitat. S'estan fent moltes campanyes que no estan sortint del posto. Però l'altre dia, l'escarni que es va fer a Ciutadans, vale, la seu de Ciutadans que va fer allà mateix, només ha sortit per la premsa digital, no ha sortit ni a Tarragona, ni a Més Tarragona, només ha sortit per la premsa digital. La manifestació que es va fer a Madrid a favor de la vivenda, també que està organitzada per la PAL, on van anar no sé quantes persones, 40 o 50 mil persones, no ha sortit a cap puesto. A cap puesto no ha sortit, a cap televisió. Ni Telecinco, ni Sestas, ni Antena 3, ni... Imagino que a 13 televisions, però no interessa. No interessa que surti. Això nosaltres hem perdut visibilitat. Però... I a més amenaces, perquè des d'aquí al 155... És dir, no, això també... Vale. Jo per mi, si després voleu preguntar, jo no ho tinc tot, no penso, Vale? Només dic una cosa. Una vegada t'han desnonat, deus uns calés. El dia que vagis a treballar, si el banc t'ho vol demanar, te pot embargar la nòmina. O sigui, el procediment te perseguirà tota la puta vida. Vale? I una cosa amb el tema dels calés. Com volen que no hi hagi economia submergida, o treballar en negre, o treballar en bé, quan jo sé que venint d'un desnonament, estant a terra, perquè estic a terra, dins del forat, quan jo trobo una feina, m'embargaran i tornarà al forat. Per això m'estimo més treballar en negre i no estar dintre del forat. I per això ells mateixos estan obligant que la gent estigui treballant en negre. Vale? Jo amb això... Papa? Bueno, jo ara començaré amb la tercera part, que és el futur. Això, bueno... Com han dit els companys, estem sotmesos a una llei hipotecària de l'any 1869, exactament del 5 de febrer, del 1869. És una llei que es va fer al seu moment
perquè hi va haver una crisi comercial molt forta i tota la indústria textil, sobretot d'aquí de Catalunya, que era molt potent i molt forta, va deixar de vendre, va tenir una baixada en les exportacions. Llavors, com tenien uns crèdits contractats amb les entitats financeres d'aquell moment, clar, clar, no podien pagar. No podien pagar, els bancs se van espantar i els governs d'aquella època, que eren molt conservadors, el que van fer va ser crear una llei que protegia directament al banc. I aquesta llei, en el seu fons, s'ha estat mantingut fins ara, fins al dia d'avui, fins al 2018, que encara existeix la mateixa llei. Sí que és veritat, com van dir els companys, que ja han canviat, han anat afegint esmenes, tal i qual, però la realitat de la llei espanyola, la llei hipotecària espanyola, que és la que ens toca, que ens toca a nosaltres també, és que inclús havent-hi sentències del Tribunal de Justícia Europeu molt recents, que de fet, internament li ha tocat el costó al govern espanyol sobre el tema hipotecari i el tema de vivenda, han dit que s'hauria de reformar i tindrien que haver una llei que fos més proteccionista de cara al consumidor, de cara a la persona que s'hipoteca en un moment donat. Resulta que ells, la veritat és que no han fet cas i han agafat dintre de la forquilla real d'interessos, per exemple, que s'hi podien ficar fins a un màxim del 3% a l'hora de reclamar un impagament d'hipoteca, fins vol dir que podien haver ficat un 1, un 2, un 1,5, un 2,5. Ells han ficat directament allà sense possibilitat de negociar amb el banc el màxim que és del 3%. Això és un exemple perquè veieu com està, com funciona el govern que tenim a hores d'ara. Tot això, i després de tots aquests intents de lleis, d'iniciatives legislatives populars que s'han fet, la primera pionera va ser aquí a Catalunya, i que inclús va tindre un reconeixement a nivell europeu de que aquesta llei era molt, molt progressista, inclús, si no m'equivoco, persones amb problemes o associacions en defensa dels drets humans alemans, francesos i tal, se l'estaven estudiant, no sé si l'estan implantant o no, però se l'estaven estudiant de lo bona que era aquesta llei. Resulta que, bueno, com han dit ells, doncs 8 mesos va durar. 8 mesos i fora. Llavors, no va ser la llei hipotecària, aquesta llei, la 24-2015, la que es va fer aquí a Catalunya, sinó que altres comunitats d'arreu de l'Estat també, clar, van veure que aquesta llei era bona, a més que estava elaborada i estava promocionada per la PA, per la plataforma, llavors la van voler tirar endavant, també adaptada al seu context, territorial, i doncs, les van carregar totes, les van deixar ni una. Llavors, clar, vist tot això, vale, i amb la conducció de que el govern espanyol està amb l'obligació d'elaborar una nova llei hipotecària, no el que van aprovar el divendres de la setmana passada, que va ser el pla estatal de vivenda, que és un pla d'ajudes i tot això, sinó el que és pròpiament dit, el que és la llei hipotecària, la que es regirà d'aquí en un futur a l'hora de comprar un pis, nosaltres, els fills o els nets, vale? Vist que estaven obligats nosaltres, la PA, a nivell estatal, hem fet una alternativa, una llei alternativa, que nosaltres diem la llei de vivenda PA. Vale? Aquesta llei, que s'ha presentat, s'ha estat negociant amb els diferents partits polítics a Madrid, al Congrés, vale? Perquè es pugui presentar a debat. O sigui, un procés polític és una mica engorrós, que bueno, són coses que te les expliquen i encara no s'ha entès gaire bé, però bueno, que has de parlar amb ells i hi ha una taula que es reuneix i diu que si aquesta llei que presenta el poble entra o no entra
a debat al Congrés. Llavors, perquè això entri, ha de tindre un suport majoritari d'aquella mesa en concret, d'aquella taula. No? Llavors, aquella taula està representada per, si no recordo malament, perdoneu, tres diputats del Partit Popular, dos de Ciutadans, sembla que hi ha dos de Podem i dos dels socialistes. I llavors, clar, ha de tenir una majoria d'aquesta gent. Aquesta llei es va presentar, van estar parlant, va arribar a la taula, els compromisos per part de socialistes, Ciutadans que s'ho pensaven, el PP que bueno, ja s'ho mirarien, bueno, paraules de polític. I què passa? Que el dia que es va presentar per primer cop aquesta proposta i que tenien que dir si realment aquesta llei es podia debatre o no al Congrés, resulta que els del Partit Popular van sortir en que no la podien admetre a tràmit perquè als fulls on estava escrita aquesta llei portava el membrete de la PAH. O sigui, excuses. Total, que van tindre que córrer els companys, però això va ser el mateix dia, això us ho explico perquè va ser com una anècdota, que van tindre que agafar, trucant, corrents a la gent que donava suport, que es pot tenir, hòstia, que ha tornat-me a laborar, has de tornar a signar, que ha passat això, total. Això va de setmana a setmana, si tu presentes, ja fa d'una setmana, tal. Bueno, finalment, aquesta llei se va passar a presentar, vale? I el divendres, i des del moment que es presenta, hi ha un procés i un temps perquè els grups parlamentaris presentin el dret de vot, de vet, perdó, de vet o de vet, no? Es diu en català, vet, no? De vetació, no? O sigui, de vetar, no? Que tenen un temps X, no? I aquest temps, aquest espai de temps, s'acabava el dia divendres a les 10 de la nit. Doncs el divendres, cap allà, si no m'equivoco, cap allà a les 8 o les 9 de la nit, el Partit Popular va exercir el seu dret de veto. Perquè no es pogués debatre. Però clar, encara no té majoria. Ha de buscar la majoria i és el Partit de Ciutadans el que, segons notícies, o sigui, fins a hores d'ara, si ningú es desmenteix com està la situació, també ha recolzat aquest altre suport d'aquest veto del Partit Popular. Per la qual cosa, aquesta llei que ara us presentem, la llei vivent de part, que ara passaré a explicar, ¿vale? De moment, a hores d'ara, no ha passat la primera criba del Congrés. Això no vol dir, ara després ja són presos polítics, que hi ha veritats que aquí ja es perdem, jo crec que gairebé tots, perquè ara hi ha uns processos de temps que han de passar, que tal, tal i tal. Però bé, bueno, això és la situació a hores d'ara. També, i per acabar en aquest punt, de principi, penseu que això de aquesta llei vivent de part que nosaltres hem presentat no és una llei, no és una cosa que nosaltres, com ben han explicat els companys, suposo que ja s'heu donat compte de que la situació és més greu del que sembla. És molt greu. Llavors, aquesta situació no és un caprici nostre, no és una qüestió d'una gent que no han sabut estar a l'alçada dels moviments econòmics i tal, i de l'evolució del país, i que la crisi s'ha agafat tal i qual, i que, mira, que no s'han sabut sortir. No, no és una qüestió així. És la mateixa organització, la ONU, i el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg han emès diversos informes, i estic parlant de novembre i desembre de l'any passat, és molt recent això, que estan donant tocs d'atenció al govern espanyol perquè amb el tema de vivenda a l'estat espanyol s'estan vulnerant un dret fonamental, és un dret humà fonamental, alimentació, vestit, educació, salut i vivenda. Això és fonamental, són les bases de la vida. No hi ha cap persona que no pugui, que vulgui tindre un projecte de futur i no tingui una vivenda. El primer que has de buscar una vivenda. Això és així. Perquè si no, no pots tindre un projecte de futur, de família o no família, això ja és cadascú, que sigui el que vulgui. Però un projecte de futur no el pots tindre sense un sostre estable, que això és un altre. Doncs, bueno, nosaltres ens afegim, ens agarrem amb aquestes lleis, amb aquestes declaracions institucionals a nivell mundial,
que es donen un recolzament concret a la PA i a les nostres iniciatives, i presentem una llei de vivenda de PA. Què és la llei de vivenda de PA? La llei de vivenda de PA es resumeix molt senzillament. Són, primer, que ja ho ha comentat el... José què? José Rubio. José Rubio. És que sempre li dic Rubio, ara José Antonio va quedar una mica així. Rubio. Bueno, què és el que ve? És la dació en pagament retroactiva. És a dir, en el moment en què aquesta llei se pogués aprovar, totes aquelles persones, ciutadans, que hagin perdut la seva vivenda única i habitual i encara tinguin un deute que el banc no li hagi volgut perdonar, no hagi volgut condonar, que directament se condoni, se perdoni. Directament. Per què? Perquè és que ja t'has quedat el pis. Què més vols? T'has quedat tot. O sigui, ja l'has perdut tot. Llavors, què més vols? T'has quedat el pis i el vendràs. O el jugaràs als preus que vulguis jugar. I faràs que vingui amb el que vulguis. O sigui que... Això és el que nosaltres, el primer que demanem. Demanem un parc social de vivendes. Perquè el problema que tenim, que també l'hem comentat, un dels grans problemes que tenim, no només a Tarragona, sinó és que és a Catalunya i arreu de l'Estat, és que en global només hi ha entre un i mig i un 2% de vivenda social. Mentre que altres índexs europeus, ja parlem de la Comunitat Europea, la Unió Europea, estem parlant d'un 20 i un 30%. Amb 20 i un 30%. Aquí estem parlant d'un mig i un 2, com a màxim. Com a màxim. Amb molts problemes per trobar vivenda social. I aquí hem de fer una distinció. No es debateix una vivenda amb un lloguer social que una vivenda amb un lloguer assequible. No es debateix. Un lloguer assequible són aquests de 400-450 euros. Això és un lloguer assequible. Una vivenda social és el que nosaltres defensem, que és del 10, 12 o 18% com a màxim, segons els ingressos de la unitat familiar. Doncs el que nosaltres demanem és que aquest tant per cent de vivenda social sigui més gran. Com s'ha de fer? Doncs bueno, escolta'm, fem una cosa. Els bancs van agafar, van crear un banc a la Sareb aquesta famosa, que és el Banco Malo, aquests països no venen un pis. Així costa molt vendre pisos i llogars, i es tenen buits. Doncs, en comptes, recupera'ls, parlo de l'administració pública, recupera aquests pisos que hi ha, i al cap i a la fi són nostres, perquè estem pagant nosaltres amb el rescat que hem fet al banc, que estem parlant de gairebé 70.000 milions d'euros, que no es recuperarem mai. Doncs això és part de la ciutadania. Nosaltres has de recuperar i els dediques al lloguer social, perquè tinguis un parc on puguis atendre les necessitats de les famílies. Perquè la gent, tornem al mateix, que sempre parlem al punt de sortida, que puguem tindre tots una vivenda digna, una vivenda on puguem fer un projecte de vida. Això és el que demanen també a la llei de vivenda de PA, o sigui que s'articulen una sèrie de mecanismes que faciliten que aquest punt d'increment del parc de vivenda social es pugui portar a terme. Evidentment, el que demanem també, cosa molt important, és que als lloguers hi hagi un control. El problema que hi ha ara mateix, que està creant una bombolla immobiliària entorn als lloguers, que repercutirà, com ha dit el Rubio, repercutirà a curt termini, repercutirà un altre cop per el tema de compra de vivenda, i tornarem a començar. Doncs el problema que tenim amb el lloguer és que des que se va aprovar el 2013 la llei d'arrendaments urbanos, que és aquesta que, la LAU, famosa, que és aquesta que de moment el primer que va fer és ser una sèrie de privilegis que tenien les persones que estaven de llogaters, llavors, com era la transmissió del pis en cas que, jo què sé, una família, doncs que pogués passar als fills, el tema del lloguer, i que els pisos, l'increment
del preu dels pisos estigués lligat a l'IPC, a l'índex de preu del consum, no? A la pujada de la vida, diguem-ne. Doncs tot això, la llei el 2013, tot això l'únic que va conservar va ser lo de l'increment del preu. Però el 2015 el govern de l'estat espanyol va fer una esmena i va dir que no, que el preu del lloguer se revaloritzaria en funció del mercat. O sigui, li donava, obria la porta a l'especulació. És això que passa, que tots hem sentit per la tele o per la ràdio, de que, hosti, tio, és que hi ha una persona que estava pagant 400, 500 euros de lloguer i de cop i volta em diu, no, te lo renovo, però vas a pagar, a partir d'ara vas a pagar 800. O que està passant aquí a Tarragona no fa gaire amb tota la banda aquesta del mercat, que hem ficat acabant les obres i tot això a les botigues que estaven allí. Hi ha un senyor que tenia una gran cafeteria allà que de 800 euros en pic s'han acabat les obres i van obrir la plaça i van pujar 2.900 euros. Això és així, això és la realitat. Això és el que, això és el que, això és el que, això és el que dona peu a aquesta llei. Què fa la, què demana la llei, la llei de Vivenda PA? Que això es regula. No, que després volen fer preguntes. Sí, sí. No, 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 tranquil, jo no em rotllo gaire, no. Això és aquí, el col·lega. Això és el que demanem també, o sigui que el joguer estigui controlat, hi ha un sector del joguer, no tot, perquè millor tot, no, però hi ha una part important d'aquest joguer, sobretot el joguer, que estigui controlat per l'administració pública, que tinguin preus regulats, perquè no pugui haver-hi una especulació. Que la gent, els propietaris, es puguin guanyar la vida, que ens sembla molt bé, que és lícit, que no estem en contra, però que també es deixin viure, perquè si no, no acabarem mai. Evidentment, el que demanem també, en la llei hipotecària de la PA, hi ha uns articles, uns mecanismes, perquè tot aquest procediment que acaba d'explicar Rubio, del procediment d'execució hipotecària que acaba normalment, si no arribes a una negociació amb el banc, si no arribes a una negociació o un punt d'acord, acaba en desnonament, amb una ordre de desnonament del jutge. Llavors, que això s'aturi, que s'aturin els desnonaments, que abans que arribi un desnonament hi hagi un acord, que hi hagi una llei que digui, doncs mira, aquesta persona sempre que es pugui comprar, és que nosaltres parlem sempre de persones o de famílies amb deutors de bona fe, ¿vale? Dius que no, realment és que no poden pagar i es pot comprovar que no poden pagar, perquè has de fotre al carrer. O sigui, tu, que ets el que té el poder i has de donar l'opció, tu tens el bar, tu tens el pis, doncs li condones la deuda, si li perdones la deuda i li dones el lloguer al teu pis. Vale? I és una manera d'aturar els desnonaments. I l'altra i última part, que és també molt sagnant, perquè una cosa va lligada a l'altra, és tot el tema de la pobresa energètica. El tema de la pobresa energètica, una persona, moltes persones que no poden pagar el pis, o porten temps sense pagar, per regla general, no poden pagar ni la llum ni l'aigua, ni el gas. Ahir precisament vam tindre un cas d'una dona que no té ni llum, ni aigua, ni gas des de fa, no sé si va dir, uns 20 mesos. I clar, això no es pot permetre. Això no es pot permetre. Llavors, ja sí que és veritat que el tema de la pobresa energètica, clar, és una cosa que és potser, sobretot des del cas de la senyora Rosa de Reus, que pot descansi, que va sortir molt les notícies, de tal i tal, però no surt tot el que hauria de sortir, i sí que és una cosa que, bueno, que l'Ajuntament, en el cas de Tarragona, potser que estigui una mica més sensibilitzat, però tot i amb això, la lluita amb les companyies és increïble, perquè molts cops ells saben que hi ha aquesta llei que
que es va rescatar de la primera 24-2015, que significa que van salvar, que tenen l'obligació, abans de tallar la llum, o el gas, o l'aigua, han de demanar informe als serveis socials per saber la situació social d'aquella gent, i no ho fan, te la tallen i després vas a reclamar. Has d'anar a reclamar i tot això. Llavors, clar, en definitiva, aquestes són les propostes que fa la plataforma, que en definitiva és que se les subvenció molt fàcilment, és mantindre un mínim de dignitat que la gent pugui viure, i torno a repetir que no estem demanant res que no estigui considerat com drets fonamentals de les persones. Està declarat a la Carta dels Drets Humans de les Nacions Unides, ¿vale? I aquí ho tenim a la Constitució, ¿vale? Però bueno, la Constitució ja sabem tots que segons com pues, se la passa un poc, segons per aquí. Per això. I és el que nosaltres defensem a la llei de pa. La situació, torno a repetir, això està en stand-by total, perquè clar, no interessa. No interessa perquè, si s'hi fixeu, aquest pla de junts, que pla de vivienda 2018-2021, que se va aprovar el divendres de la setmana passada, l'altre, solo va ser el dia 9, crec, però no recordo. El dia 8 de març es va aprovar al Consell de Ministres. Això, si t'agafes la llei, si t'agafes aquest decret, el que dona és, sí que parla d'incrementar el parc de vivenda social, però ho deixa a la bona voluntat dels gran tenidor són aquests, els bars, o immobiliàries grans, o gent que té no sé quants pisos, constructores, més de 17, crec que són, no? Més de 17 vivendes se considera un gran tenidor, ¿vale? Ho deixa a la seva voluntat. O sigui, jo, suposo, imagina't que jo soc el Agotín, ¿vale? I dic, hòstia, pues mira, que me cae muy bien aquí esta gente, y yo tengo aquí estos pisos, y pues, venga, los vamos a rehabilitar y los posarem a vivenda social. Però és que jo, per ficar això a vivenda social, encara cobraré. Perquè l'Estat me donarà ajudes a mi, al Banc de Santander, me donarà ajudes, perquè clar, no ho puc, això no ho puc fer jo, ¿vale? No m'arriba. Doncs això és aquesta llei que han tret, que al cap i a la fi, com estan fent en tot, en matèria de vivenda i protecció social, el que està fent l'Estat del govern espanyol és mentir directament. Ho disfressen d'una manera, amb bones paraules, i ara la veritat, quan agafes la llei i t'agafes de la lletra petita, doncs agafes i dius, no, aquí no puedo, te quedes igual que estàs. I això és com està la situació, això és el que demanem. I ara s'esclava. Esperem un poc. Si teniu alguna pregunta, ha quedat tot clar. No, clar, no. Sí, ja, jo crec que estic d'acord, i la gent que ha estat molt important, jo crec que és molt positiva, però aquí hi ha dues coses que crec que són totalment diferents. Una cosa és la política social, que en aquest país això no sap ningú què és, de polítiques socials entre estat, despenses de la voluntat, no sols dels bancs, sinó de tot el sistema, perquè en part diem que la culpa és dels bancs, però el 90% pot ser que aquesta culpa no sigui tant dels bancs, sinó que pot ser de la cultura del país. O sigui, tota persona que va comprar una cosa té que tindre una orientació del que va comprar. Aquesta persona, lògicament, té que ser conseqüent amb el que pot comprar i el que no pot comprar. Has parlat de l'il·lusió, i jo entenc que tots tenim la il·lusió màxima de poder fer les coses el millor possible i el bé per tota la família. Però tens que ser conseqüent del que fas. I realment en aquest país això no s'ho diu. El que tenia fa 10 anys darrere, una xavola que va comprar un pis a Sant Salvador. I el que tenia a Sant Salvador se'l va comprar a Tarragona, i el de Tarragona va comprar un xalet. I això, aquesta política, que d'alguna manera era global i en va generar tota aquesta història, es van beneficiar, lògicament, els bancs, però la cultura del poble era perquè la ignorància era total. No era conseqüent
del que era. O sigui, entre fa 50 anys a tot arreu d'Europa la política social era pràcticament en base al 30% del que comprava cada persona per poder invertir en vivenda, aquí això no s'ha tingut mai en compte. O sigui, si tu anaves i cobraves 1.000 euros, tenies que ser suficientment conseqüent que 300 euros els podies dedicar a vivenda. Però no anar al banc i que et diguin no es preocupi que li donem la hipoteca, li donem el cotxe, la nòvia i tot el que faci falta. I això d'aquí 40 anys ho tindrà tot saldat. Això estic d'acord, el banc ho fem, però tots els assessors immobiliaris que d'alguna manera també s'han beneficiat, eren conseqüents i molta gent se'ls hi feia reflexionar, i ho dic per experiència. O sigui, moltíssima gent se'ls hi feia reflexionar i han tingut verdaders problemes amb poder dir-li a una persona no, és que tu aquest pis no te'l pots comprar. Perquè avui el pots pagar, però d'aquí dos mesos no el podràs pagar. I això no s'ha pogut entendre. I això ha sigut un dels grans problemes que hi ha hagut aquí, el problema cultural. Ho dic per pèrit, perquè sóc pèrit judicial i sé el que he viscut fins que vaig arribar al moment que no vaig poder més i vaig deixar-ho. Perquè la gent no és conseqüent i la ignorància és molt atrevida. Llavors, per aquesta banda, la culpa és nostra, però per l'altra banda, la política social, i això que esteu dient és molt positiu, perquè realment es tenen que buscar mesures de control tant de la part de lloguer com de la part de compra. La possibilitat del mercat lliure com està en aquest moment la cosa és molt complicat i realment serà molt difícil que algun dia es pugui arribar a el que efectivament esteu desitjant nosaltres i tots. Perquè estem que desitjar un item. Contra un mur. Bueno, a veure, jo sí. El que ha dit aquest senyor ho ratifica tot, perquè jo al meu entorn ho he vist i ho he viscut. Per tant, no donem tots la culpa d'altres, perquè jo he vist a gent aquí. No paguin tots a l'hora, sisplau. Bueno, només, espera, compa, un segon. Mira, només una cosa. Quan parlem de jugar amb les seleccions de la gent, quan parlava de jugar amb les seleccions de la gent, que és veritat, el meu pare, perquè l'estic vivint, fa des de 7 anys que estic a la plataforma, 7 anys porto la plataforma i estic veient quan la gent ha sigut enganyada. Vols dir, la gent té de ser el conseqüent. Nosaltres podíem explicar infinitat de casos, des de gent que salva l'una a l'altra perquè eren del mateix país, o sigui, anar a firmar la hipoteca i dir, bueno, tu ets colombià, tu ets colombià, no ets policia, però és igual, tu avales aquest i tu avales l'altre. Des de temes pràctiques com aquestes, i quan parlem d'il·lusions és, la persona que va, perquè a mi m'ha passat, o sigui, jo parlo amb coneixement de causa. Jo vaig anar a l'entrebacó i vaig dir, jo m'ho vull comprar aquest pis i tinc el meu sou, no va dir, tu pots permetre. No m'ho van avisar que després, el que jo pagava, els 350 o 400 euros que pagava, van posar 900. Això no m'ho van explicar, i no m'ho va explicar el notari, i si m'ho va explicar no m'ho va entrar. M'ho va dir que l'índex era a l'Euribor i no m'ho va explicar. I jo, la veritat és que sí és veritat que nosaltres hem de saber, perquè es vol saber les coses, però en realitat el problema que tenim és fiar-nos de la gent. O sigui, nosaltres som culpables de tindre la bona fe de fiar-nos de la gent, crec jo, i aquesta gent ha jugat. I la clau està en tota la vivenda que hi ha buida. Per què s'estava fent tanta vivenda si no s'estava venent? Si sabia que no s'ha venit, per què s'estava fent tanta vivenda? O sigui, jo crec que hi ha molta vivenda que està buida, que no ha tingut sortida, i jo dic que no s'han enganyat, i quan parlo de la gent, del tema social, de la gent del carrer, de la ciutadania, ja no parlo d'empresaris que s'han arruïnat, històries fiscals, parlo de la gent. Jo crec que és una enganyifa. O sigui, una especulació que s'ha fet i no s'han agafat. Tu, que volies parlar? Sí, bueno, jo fa un incís que jo crec que la cultura de la gent té la que té i
i que ens, vull dir, que ens han enganyat i que crec que no és culpa de la gent ni molt menys. Vull dir que en pots saber més o menys, però la cosa és que un banc no t'hauria d'enganyar quan estàs pagant una casa, però bueno, jo no va parlar d'un altre tema. Volia saber una mica el balanç que fèieu dels anys que portàveu aquí a Tarragona, perquè bueno, potser al principi sí que va ser el que heu dit, no? Els mitjans de comunicació, molt de boom, la pa, i que potser ara no tant. Llavors, si realment hi havia més casos o menys, o la línia a seguir és la mateixa. Des del que es va començar fins allà, fins que va sortir la llei de 2015, 24 de 2015, hi hauria hagut 600 estacions de pagament. I d'allà cap aquí, doncs, hem anat comptabilitzant, vull dir... Però permanentment, des que estigui afectada i vingui a la PA i que no tingui un problema resolt, un promig de 90-100. Potser, doncs, això, un any o dos enrere havíem sigut 135, però nosaltres que fem l'acollida els dimarts, cada dimarts ve gent nova, vull dir, no... Però sí que ara s'està fent un trasbals de... Cada cop hi ha menys hipoteques, problemes hipotecaris cada cop hi ha menys, i s'està revifant el tema del lloguer. Els desnonaments per lloguer. Bueno, qüestió de lo de que si ens han enganyat o no, bueno, hem de tindre en compte una cosa, s'ha de tindre també el context en què s'ha produït tot això. Nosaltres no estem parlant de hipoteques que s'hagin signat ni en l'any 90 ni en l'any 99, això ha sortit tot a partir del 2003-2004, que va ser quan estava tot el tema, tot l'esclat de bueno, tot la rifa ja de pisos i tot va bé, i vinga a construir, vinga a construir, que estava, això estava promogut per lleis que van vindre des de l'any 96 del govern del senyor Aznar, això ho sabem tots, l'alliberament del terra i tot això, i això va produir, vale, que arribés a aquest punt i que l'economia va bé, tothom es guanyava bé la vida, vale, tothom guanyava molts diners, i tothom, doncs, és normal, perquè aquí, desgraciadament, des de tota la vida, des de, bueno, jo crec que des de anys i anys i anys i dècades, que la cultura que tenim en aquest país és la de comprar, perquè així tindré alguna cosa, per deixar-la als meus fills, als meus nets, o a qui sigui, tindre una propietat, per, no tant sí, per viure, no, però no per especular, sinó perquè jo la podré deixar a la meva família, i això és una qüestió que tenim en aquest país, i això és molt difícil de canviar. I jo el que penso personalment és que les entitats financeres en aquell moment, quan es van deixar aquests diners per comprar aquests pisos, sí que és veritat, i jo me n'alegro molt, o m'hauria alegrat molt, molt, que el dia que jo hagués, el dia que jo vaig firmar aquella hipoteca, hi hagués una persona que em digués, però tu esto no te lo vas a poder pagar. Però és que hi havia 6 o 7 paios allà dient firma, que veràs que bé te va ir. Si jo no vaig tindre aquesta sort, i com jo, totes les famílies que estem allà. Llavors, sí que és veritat que potser que sí que tenim una part de culpa, sí. La part de culpa que tenim és de ser massa innocents. Perquè ens creiem que aquella persona que està allà, que és la persona que se'n recorda quin és el dia del teu aniversari, o que escolta, Víctor, hòstia, paga'm esto, tio, que mañana cobro la nòmina, i ara no te preocupes, home, no te preocupes. I tot això, aquesta relació amb el banc, el teu banc, que era com si fos la teva farmàcia, el teu metge, tal i qual, que és el director del banc, aquest senyor, és el que t'ajuda i que et diu i t'aconsella que no tindràs cap problema. I aquest senyor, el dia que tens el problema, aquest senyor director de banc, que té els seus estudis, jo no els tinc, que té els seus estudis, la seva carrera, te diu, bueno, no te puedo ayudar, si tienes un contrato firmado tienes que pagarlo, tío, és el que hay. Sí, sí. Ara, jo tenia un parell de preguntes. Jo m'agradaria saber una mica la situació de Tarragona i realment què es pot fer des de l'Ajuntament de Tarragona, o sigui, què es fa i què es podria fer. I també, i el tema dels pisos buits aquí, perquè clar, no parlen de... Hi ha notícies que hi haurà una nova organització a la Bodeguera, volem fer una, a l'IKEA, al costat de l'IKEA volem fer una altra, dic, no sé, és això.
això directament. Nosaltres el que insistim a l'administració, perquè tenim reunions cada dos mesos, la veritat són molt passius aquí a Tarragona, vull dir, no s'hi trenquen gaire, no, els has de pressionar, i la llei aquesta els va venir molt de nou, i la gran respir va ser quan no van tenir de fer res ells de posar cap multa als bancs i que ho fes l'Agència Catalana d'Habitatge. Han quedat relaxats i és problema d'habitatge, vull dir, està així, aquí amb el tema, donen sortida i apretem amb la gent que doncs tenen un desnonament i que serveis socials i si no s'arregla dir a veure com està aquest cas, una mica supervisem si la gent que realment ha de passar habitatge i tenir un pis, doncs arriben a donar-lo. Però bueno, tot això de la Budellera i tot això ja nosaltres no... Per nosaltres ja és... No, però s'ha de dir si hi havia uns pisos buits o no a Tarragona. No, no, pisos buits hi ha un munt. Per un moment. Aquí el problema, que tenim, per un exemple que podem donar més exacte, perquè el de la Budellera, doncs, bueno, sabem que hi ha la polèmica ara, també el que has comentat de l'IKEA, que també volem fer pisos allà, o sigui, la qüestió és construir, no? Però clar, aquí mateix, on estava el quartel de la Guàrdia Civil, a la Caserna, allò, ara que aquí estan fent pisos, vale? Fiant pisos de protecció oficial, sí, de què? De compra. Però és que esclar, qui es té que fer els pisos de protecció oficial? El sistema. El sistema també el paguem tots nosaltres. També. És que això, al meu entendre, no és ni blanc ni és negre. És gris. Perquè jo soc una treballadora normal. I he fet les coses normals. I mai pensat, ara ja no, però mai cansat de veure gent que potser eren una mica menys que jo. I es compraven unes teles així. I cotxe, i moto, i tot això. Aleshores jo he al·lucinat. I ara se troben amb tot això, i ara la culpa és dels bancs d'aquí i d'allà. Doncs, no ho sé què dir-li, ja. Bueno, a veure, el que s'ha de pensar, vale, que és que, com ben bé ha dit, que no, que tots són grisos, tots són matisos. Allò tampoc es pot generalitzar, si no tothom s'ha comprat teles de plasma, ni tot s'ha comprat cotxes d'última gamma. O sigui, tot s'ha de mirar. Al seu moment, així, sí, jo encara la tinc així. Vale. Queden 5 minuts, hi ha una paraula que és el Cisco i ja donaríem per acabada el torn de paraula. El Cisco ja ho sap tot. Però demanar la paraula, jo li tinc que donar. Que a mi em fa molta gràcia que es digui que els ciutadans hem de ser conseqüents amb la nostra, amb el que vam signar, evidentment quan vam signar la hipoteca, no pensàvem que arribaríem a una crisi com vam viure. Però és que tot això, gran part de la crisi i ve del rescat bancari. I la meva pregunta és per què els ciutadans hem de ser conseqüents i els bancs, que tenen un exèrcit d'economistes, no són conseqüents amb el seu resultat i ens hem hagut de rescatar, que és un dineral que se'ls ha donat. Si fem la divisió, 68.000 milions d'euros entre 45 milions d'espanyols, una cosa així, surten 1.500 euros, que si haguessin donat, en comptes de donar-li als bancs, si haguessin donat a cada ciutadà, no hi hauria hagut crisi, tothom hauria pogut pagar la seva hipoteca, en comptes de donar-li als bancs. És una cosa que, per què els bancs no han sigut conseqüents amb la seva gestió i amb el seu resultat, i nosaltres sí. I nosaltres, a damunt, els hem hagut de rescatar. Que ha sigut un dels grans problemes de la crisi, ha sigut el rescat bancari i altres despeses que va fer també el govern. Aquí sí que se podia canviar. I després també, bueno, volia comentar que els bancs es gasten milions, que si la Liga Santander, hem fet una publicitat per tenir una imatge, que la PAP porta molts anys tirant per terra i que qualsevol que li preguntis dirà sempre que els bancs són uns xorissos.
i és gràcies a tota la, totes les accions i tota la feina que es fa des de la PAH. És el que també volia comentar abans, que abans ho has dit, i bueno, no sé si algú més vol dir una nota. Però és que aleshores, això... A veure, hi havia... Però és que si no s'hagués rescatat els bancs, vostè i jo, els que tenim quatre xavets allí, els haguéssim perdut. Ens van dir. Ens van dir. Ens van dir. Això no hi ha, només, només hi ha una solució. Apropar-te a la realitat, escoltar la gent i veure què passa. És l'única cosa que un pot canviar la realitat. La cultura dintre la PAH i conèixer la gent d'allà. Exacte. No les assemblees són obertes les dijous de la cita de la PAH. Em refereixo que només apropant-te amb aquest problema, sí, escoltant molt jo i entenent molt, arribes a entendre... Jo ja ho entenc. Bueno, sí, moltes gràcies per la pedagogia, però bueno, primer... Aquest té una... Bueno, l'última, d'acord? Sí. Si pot usar-ho, si no ho has. Ara, quan jo vaig lloguer, es va explicar que el cap a la ciutat és per lloguer. Va lloguer tot fred, quan no usem a l'amor del pis, no? Diguéssim, o tot fred. Quan és particular, quan és particular, a veure, si la gent, si té problemes per pagar, o sigui, nosaltres no podem fer res. Com a PAH, no podem fer mala, o sigui, nosaltres no podem... No, no, el propietari, un propietari particular no entén, o sigui, no podem anar tant, perquè igual aquella persona necessita aquell lloguer per viure. Lo que sí que està clar és que si hi ha desnonament perquè aquella persona no pot pagar, nosaltres el que fem és adreçar-ho a serveis socials, perquè entri dintre del tema de la mesa d'emergència. Vale? És l'únic que podem fer. Si és lloguer d'entitat bancària, llavors nosaltres hem de negociar. Igual que s'ha de negociar amb la hipoteca. Vale? Sempre que no sigui de culpa de patada. De patada. De patada. De patada. Vale? Llavors nosaltres no ho no, que m'ha de fer. Vale? I dels ocupes de... Molt bé, doncs, De cara a fer el país nou, el que hauríem de tenir molt clar és recuperar la llei 24/2015 de l'habitatge. Això que hem explicat, tenim molt clar que si arribem a ser república hem de recuperar aquesta llei. Aquesta. Lliçó de vida, lliçó de treball al carrer, lliçó d'estar en solidaritat amb la gent, crec que és molt important, és una de les coses que també nosaltres hem d'aprendre, i com que volem fer un país nou, un país vull dir que sigui a l'abast de tothom i que es pugui viure millor, doncs donar-vos les gràcies perquè aquí sí que està. Demà a Reus, i a l'hora? A les 9 del matí s'ha d'estar jutjat.